La glacera del riu To. Sabíeu que el lloc actual de la glacera del riu To fa temps hi havia una pastura immensa on, durant l'estiu, arbejaven tranquil·lament vaques i ovelles? A redós d'una alta paret de roca, dins d'una gran establia, els pastors treballaven la llet per a fer formatge. El propietari era un home corpulent, dolent i avar, que maltractava tothom. Un dia, allà dalt, arribà un pobre captaire, mal vestit i afamat, que va demanar a l'amo un bol de llet per xuclar el seu pa esdevingut massa dur. El pagès, que portava una galleda ben plena, el foragità amb rudesa. Prefereixo vessar aquesta llet per l'herba més aviat que donar-te'n, digué. I tot pronunciant aquestes paraules, escampa tot el contingut de la galleda. Tanta dolenteria espantar el captaire. Només el ca, per a demostrar-li una mica d'afecte, li llepa les mans. L'home l'acaricià. Després, ensenyant les vastes praderies, va dir: d'aquí poc, aquests prats seran tots blancs. I s'allunyà tristament pel pendís. Al cap d'uns passos, es girà i afegí: mireu bé, ja arriben núvols negres. En efecte, el cel s'enfosquia i es feia amenaçador. Tothom, homes i animals, intuï llavors que alguna cosa terrible s'estava preparant. Les orenetes empenyeren llurs petits fora del niu, s'ordenaren amb bullió i fugiren cap al fons de la vall. Les marmotes pararen llurs activitats amb xiulaments prolongats, avisaren els petits de tornar de pressa a la lloriguera. Els llops sortiren de llurs caus i en fila índia agafaren els camins de carena. Travessaren la collada per arribar al bosc de l'altre costat de la muntanya. Les àguiles volaren encara més amunt, enllà dels cims, fins a desaparèixer per sobre els núvols negres. De sobte, tot i que fos el ple estiu, començà a nevar i la neu continuà caient durant dies i dies, nits i nits. El pasturatge sencer fou recobert per una immensa capa de neu que no es fongué mai més. Vet aquí com es va formar la glacera del riu To, que tothom admira avui encara. Però, finalment, qui era el captaire? Comenius Regio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.